quin paper tenen els valors en la vostra vida? Segur que és molt important, perquè tots volem educar en valors. De fet, tots tenim molt clar que l'absència de valors és un desastre i fins i tot és possible que haguem parlat més d'una vegada del tòpic de la crisi de valors. Els valors els practiquem cada dia. De fet, tenim uns valors més apreciats que uns altres i per això els organitzem en funció del sentit que donen a la nostra vida en una escala de valors. Les escoles també es mouen per valors, valors que es viuen amb més o menys intensitat en funció de cada escola i que apareixen tot sovint en els materials promocionals, valors com la solidaritat, l'exigència, el rigor, la il·lusió, la generositat, la humilitat. Són valors que de vegades es treballen trimestralment, de vegades per tot un curs, sovint apareixen en la mateixa agenda escolar. En funció del caràcter propi de l'escola, aquests valors de vegades estan lligats al treball de la interioritat, de l'espiritualitat o a una determinada confessió religiosa, com és el cas de l'escola cristiana. És evident que cap escola no us demanarà, ni a vosaltres ni als vostres fills, que cregueu o deixeu de creure, però sí que us demanaran que conegueu el caràcter propi i els valors que promou l'escola i que hi manifesteu el vostre acord. És més que signar un document. Si en tots els àmbits, família i escola, han d'anar una, en aquest és especialment important. Que mai no us haguessin de dir a l'escola SAQB, és a dir, sabíeu a què veníeu. En altres vídeos us continuarem donant consells i orientacions per poder trobar una bona escola per als vostres fills. Ep, però amb tranquil·litat, perquè recordeu que si bé l'escola és la segona llar dels vostres fills, la vostra llar és la seva primera escola.